Els espectadors d'Andorra Televisió podran conèixer el tercer candidat a representar Andorra al Festival d'Eurovisió 2009. Serà aquesta nit, després de l'informatiu vespre, al programa Passaport a Moscou. El tema Exhaust, del músic andorrà Lluís Cartes, és l'última proposta per viatjar a Rússia en representació del Principat. Tampoc vaig entregar els temes més comercials, sinó que vaig entregar els menys eurovisius. Uh-huh. I han estat escollits. Ha sigut una grata sorpresa. Lluís Cartes serà el protagonista d'aquesta nit de Passaport a Moscou, el programa especial que ens permet conèixer més a fons els tres candidats a representar Andorra Televisió al Festival d'Eurovisió. A través de quatre reportatges sabrem en quins projectes musicals està treballant actualment aquest músic andorrà i com viu l'experiència eurovisiva. Després de l'informatiu vespre d'aquesta casa ja podrem escoltar la cançó Exhaust. És un tema molt personal, molt interior. M'explico les meves fòbies, les meves parts més oscures. I una mica és això, és una balada en 6-8. Com en els altres programes, Passaport a Moscou tindrà més continguts. Sabrem què se n'ha fet dels Anonymous, el grup de punk rock que va representar Andorra al Festival d'Eurovisió 2007 a Finlàndia. També coneixerem el grup andorrà Access Rain. Avui és l'últim dia per votar a la cantant Marc Capdevila i a partir d'aquesta nit, quan coneguem la cançó de Lluís Cartes, ja es podrà votar el tema d'aquest músic del Principat fins la setmana vinent. Aquí teniu els actors.